Hola, bona tarda. Benvinguts a l'última taula de debats organitzada per l'Ateneu, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, Llegint Català i el PEN. El tema d'avui és Memòries de la Guerra i serà moderada per la Cinta Arassa, que us presentarà els ponents i els llibres que participaran a la taula d'avui. Només, com és l'última taula, agrair molt l'Ateneu, el Visat, el PEN, agrair tota aquesta col·laboració que ha sigut meravellosa, on hem tingut l'oportunitat de muntar unes taules molt interessants al voltant de l'amor i la literatura, la novel·la negra i ara la guerra, i que per nosaltres ha sigut un plaer. Esperem poder repetir un nou cicle de conferències i bé, ara ja li deixo el torn a Cinta, que us presentarà els diferents ponents. Gràcies. Hola, bona tarda. Com ha dit la Laura, començarem a l'última de les taules rodones, en aquest cas sobre memòries de les guerres. Tenim avui amb nosaltres el Joni D. Ell va néixer a Barcelona el 1968 i tota la seva vida ha girat al voltant de la cultura. Ha fet de cantant, ha fet de periodista i treballa de promotor musical. Pel que fa als seus llibres publicats, l'any 2010 va publicar Que pagui Pujol, una crònica punk de Barcelona dels 80, al voltant de les seves vivències de joventut. El 2013 Grups Autònoms, una crònica armada de la transició democràtica, i La Torre de la Serra, que és el llibre del qual parlarem avui, que el tenim aquí, és la seva primera obra de ficció. Primer faig una ronda de presentacions i després faré una petita presentació de cadascun dels llibres i després ja ells també faran la seva pròpia presentació. La Teresa Muñoz és llicenciada en Filologia Catalana i treballa com a professora de secundària i té una llarga trajectòria com a traductora i també com a autora d'estudis entorn a la literatura catalana. Ha fet la biografia de Josep Maria Castellet, retrat del personatge en grup, i com a traductora ha guanyat el Premi Vidal Alcover, entre d'altres. I finalment el Maiol de Gràcia, llicenciat en Filologia Anglesa, treballa de professor de secundària i és autor de la novel·la de la Peixera. És un lector molt agut, extens i busca reptes en base a preguntes a l'hora tant d'escriure com de llegir. Jo, si a cas, començaria ara ja a parlar de cadascun dels llibres. La Torre de la Serra, que és l'únic dels llibres dels quals parlem avui que tenim l'autor entre nosaltres, a mi m'ha semblat que és una novel·la teixida en base a les vivències dels seus protagonistes. Són 3 generacions d'una mateixa família, començant a la primera postguerra de la Guerra Civil Espanyola, i és un llibre ple d'activitat, amb molt de compromís al darrere, i tinc la sensació una mica, no està escrit de manera cronològica, i tinc la sensació una mica que el Joni, això ens ho acabarà de confirmar, va voler d'alguna manera establir un paral·lelisme entre les vides dels protagonistes, la situació política del país dels anys foscos del franquisme i la forma com està escrit el llibre. I alhora hi ha com un fil conductor de compromís, de tal creença amb els ideals polítics que fins i tot els personatges algunes vegades deserten del seu compromís amb les altres persones, amb les persones més properes amb la seva família. La pregunta que volia llançar, i aquí enllacem amb la presentació, és així? L'ADN permet transmetre el compromís polític o el compromís en els ideals? Bona tarda. No sé si és l'ADN, segurament jo diria que és l'educació. És l'educació que si es transmet correctament de pares a fills permet que la història de la família no caigui en l'oblit i signifiqui alhora el present. Jo la novel·la, com ha dit la Cinta, és el meu primer text de ficció. La veritat és que no tinc una explicació del per què he escrit aquesta novel·la en aquesta forma. No sé per què hi ha aquests salts endavant i enrere en el temps. Sí que recordo que la primera vegada que vaig presentar un llibre a una editorial
el que després va ser el meu primer llibre. La primera vegada que el vaig presentar a una editorial em van fer una pregunta que va ser per a qui has escrit aquest llibre, i em vaig quedar completament en blanc, perquè jo escric per mi, sincerament, escric per una necessitat de conèixer-me a mi mateix, i em vaig coneixent a mida que vaig escrivint i vaig explicant coses. Llavors la novel·la, òbviament, m'ha ajudat molt en això, perquè el punt de partida, l'inici de la novel·la sí que és un fet real, un fet que va succeir al meu poble, a Tamarit de Llitera, a la Franja de Ponent, que és un enfrontament armat el 1948 entre una partida guerrillera de maquis i una patrulla de la Guàrdia Civil, i en el moment que jo m'assabento a través d'un llibre d'història d'aquest fet, em comencen a aparèixer imatges en el meu cervell, i és el cervell el que em força a escriure aquesta història, perquè aquest fet puntual de l'abril de 1948 em transporta a la meva joventut al poble, de molts més anys després, òbviament, i és la meva imaginació la que va creant tots els passos que finalment es tradueixen en una novel·la, i d'aquest fet puntual de l'abril del 48 passem a la transició de l'estat espanyol. Avui estem parlant de guerres, jo penso que als anys 70 a l'estat espanyol va haver-hi una guerra de baixa intensitat, que és la que es reflecteix en aquest llibre. El que podem fer és fer una primera introducció, perquè estàs parlant de la transició i jo tinc una pregunta relacionada amb això precisament. I si a cas fem unes primeres pinzellades que la gent també s'ubiqui i després retornem a... L'únic que diré és que després... No, gràcies, perquè si no em menjo tot el temps i no és qüestió, us he avisat abans. Per mi el que és important de la novel·la és que acaba en el dia de demà, acaba el juliol del 2016, i sense acabar en el dia de demà i en el present no tindria cap sentit tota aquesta història. Jo he fet com un salt, perdona'm, Maioles, que ho tenia així escrit, però sí. No problema. Parlem ara, si a cas, d'Homes com nosaltres. Homes com nosaltres és un llibre de memòries que va ser escrit per Emilio Lussu. Va ser un escriptor i un polític molt compromès amb les seves idees polítiques, també la seva ideologia. Ell era originari de Sardenya i durant la Primera Guerra Mundial, quan era molt jove però ja tenia una cultura bastant consolidada, va ser enviat al front, a la trinxera. La Primera Guerra Mundial va ser una guerra amb molt de trinxeres encara, i ell explica les seves vivències. La Teresa ha dit que volia explicar-vos una mica la seva visió també de la novel·la. A veure, així ja funciona? Sí. Bona tarda. Doncs, home, l'Emilio Lussu és una persona que no la coneixem de res aquí i que val la pena fer 5 cèntims, però és un personatge bastant fascinant. O sigui, ell neix a Sardenya el 1890 i quan està estudiant dret a Turí esclata la guerra i llavors hi va com a militar de complement, com a oficial de complement, en tant que llicenciat. Aleshores fa tota la Primera Guerra Mundial amb l'exèrcit italià i en un moment determinat, anys després, escriurà l'experiència d'un sol any, que és la del llibre. Però ell és apassionant perquè quan torna a la guerra, amb una nova visió del món, o sigui, la guerra l'afecta moltíssim, munta el Partit Sardo d'Azione, que serà un primer pas per una important organització política italiana posterior. Hi ha unes escenes molt impactants de la vida que després del cas Matteotti, Mussolini considera que és un personatge que s'ha d'atacar i el van directament atacar a casa seva, assaltar a casa seva uns feixistes que intervenen amb armes i ell es defensa amb armes i en mata un, amb la qual cosa és condemnat a 13 mesos de presó. Després l'absolen perquè aquesta era en defensa pròpia, però llavors Mussolini, que no el vol perdonar,
l'envia al confinament, que és el sistema italià de càstig. Llavors l'envia a les illes eòliques al nord de Sicília. Allà, que hi va amb uns companys importants per la seva vida posterior, s'escapa i se'n van a París. Llavors l'any 29 el tenim a París. Llavors a París funden un moviment importantíssim que es diu Justícia i Llibertat, que serà una de les bases de la reforma política després de la Segona Guerra Mundial. Aleshores, des de París decideix que està fotut perquè ha agafat una malaltia pulmonar a la presó i cada vegada es troba més malament i llavors se'n va a Davos i l'operen. Llavors a Davos és quan escriu l'experiència d'un any de guerra, que és l'any a l'altiplà del Vèneto, que és justament entre el 16 i el 17. Quan torna a Itàlia, i no us vull donar més la tabarra, però és elegit diputat 2 vegades, és ministre del govern italià 2 vegades, per tant és una persona amb un compromís polític fins a la mort, funden el Partit Socialista Italià, acaben fundant un altre partit. Participa a la Guerra Civil Espanyola. Participa a la Guerra Civil Espanyola, participa a la resistència italiana, o sigui, és un home d'un compromís molt important. I en canvi la guerra hi havia anat en una posició intervencionista i havia anat com a oficial de complement perquè li tocava i punto. Però la guerra el transforma. Jo respecte a aquesta novel·la també com al Joni li llançaré una pregunta. La pregunta que tenia era l'opció d'ubicar, clar, són les seves memòries, no? I ell va viure les memòries a la trinxera, trepitjant fang i recollint morts quan feia falta i matant. A nivell literari, aquesta opció de centrar l'obra a la trinxera, quines implicacions té o com l'avalues? Clar, no és tant una opció literària en el seu cas com una opció vital. Tu has dit una cosa que me l'he apuntat de seguida perquè és escriure com una necessitat. Llavors és una mica el mateix procediment. O sigui, Primo Levi, després d'estar a Auschwitz, ha d'escriure si això és un home, perquè és que necessita explicar-ho. Necessita explicar-ho per ell i perquè els altres sàpiguen el que ha passat. L'Usso, quan està tranquil, quan l'estan operant, quan està a Davos, que a més està molt a prop d'allò, té una necessitat d'explicar l'any aquest. Llavors, esclar, és tan personal i tan en primera persona i tan d'uns fets viscuts que em sembla que costa de respondre literàriament. Això que dius tu és una figura que planteja la guerra des del centre, és que només la pot plantejar des del centre, perquè és la seva experiència. És que alguna vegada, llegint algun passatge, sí que és veritat que és com una necessitat, però parla molt de l'estratègia militar, de van atacar pel flanc esquerre, pel flanc dret, i en canvi no parla de l'emoció que això li suposa a ell, que potser és un... També en parlarem després, tampoc no vull allargar-me perquè... Sí, no, això és possible. Potser és una armadura o una cuirassa en aquest sentit. Això completament d'acord, ell és el narrador dels fets que viu. Sí. Doncs continuem amb la ronda. Temps de segona mà, La fi de l'home roig, és de l'últim Premi Nobel de Literatura a la Svetlana Alexievich i és un llibre que s'estructura a partir d'entrevistes, o més que d'entrevistes, de monòlegs en profunditat a diferents persones que han viscut de diferents maneres, des de diferents punts de vista, o que van viure durant el règim de la URSS, i la veritat és que els deixa parlar i els deixa explicar totalment la seva experiència o la part de l'experiència que ells, clar, no tenim una màquina de la veritat, els personatges ens els posa al davant i ells expliquen el que ells creuen, la seva visió o la que ells volen explicar. No sé si vols fer primer una presentació i després et llanço una pregunta. Sí? Hola. Doncs sí, el llibre, de fet vinc amb 2 llibres, el que tenim aquí em sembla que és Els nois de zinc, que és un anterior i que parla de la guerra d'Afganistan, anys 70-80, i El temps de segona mà o La fi de l'home roig és un llibre que parla de la Rússia dels últims 100 anys, des del 1917 fins avui en dia. I fa exactament el que tu dius d'una manera, per mi, brillant, que és deixant que els personatges, que evidentment ella decideix que són els que farà servir, de molts que, segons tinc entès, entrevista, doncs expliquin la seva experiència des de la seva perspectiva.
Potser la part més, diguem-ne, brillant de totes des del meu punt de vista és que els hi dona un format en el que ella no apareix gaire bé. Hi ha moments, de fet, en molts dels monòlegs, com deia ella, o la cosa aquesta que s'ha inventat, no? Que alguns li diuen literatura de no ficció, d'altres li diuen... ella mateixa en algun moment li diu superliteratura, que jo no l'havia vist mai, que de fet és una mica com un periodisme portat més enllà, és a dir, fins al final, fins on calgui. Ella li dona un cos, és a dir, suposo que jo com a escriptor m'imagino que ella el que deu fer és agafar tota aquella entrevista que potser ha durat mesos, en alguns casos fins i tot parla de que parla una vegada i al cap de 10 anys i al cap de 15 amb la mateixa persona, ho posa tot junt i li dona una estructura del tema més important que aquella persona li hagi estat explicant, no? Això és el que fa, però ho fa d'una manera on hi conjunta totes les veus, ningú queda en l'oblit, i en aquest sentit aconsegueix una cosa que per mi és única, que és que tu com a lector tinguis una sensació molt verídica, tot i que una vegada més al final és la visió de les persones que parlen, d'una època i en aquest cas d'un país, no? Potser en el temps de segona mà és més evident perquè agafa tant de temps i tanta gent i tantes situacions que la sensació que tens al final és més gran. I aquí parla gent més de la guerra, soldats en general, no? I les seves mares, molt important. Les dones apareixen molt en els dos casos, que també jo crec que és una gran novetat. En el fons, jo sóc un lector i un escriptor de ficció, no he llegit molta no ficció, fa un temps que llegeixo biografies, suposo que hi vas entrant i al final en trobes de molt bones, i llavors va ser una mica per això, suposo que també el Nobel va fer la seva, i que coneixia l'editora, i em va encantar. Llavors, així que em va dir de presentar-lo, vaig dir, bueno, anem a parlar-ne bé perquè trobo que és boníssim. Però molt bo, Sí, no, és veritat. Jo tenia una pregunta per a fer-te, que una mica l'has estat més o menys contestant, que és amb aquesta nova forma literària o nova forma d'escriure, perquè quin és el rol de l'escriptor? Una mica la resposta, però potser estem parlant d'una altra figura diferent de l'escriptor de ficció segur, però... A veure, és difícil de dir perquè jo crec que això se li ha de preguntar amb ella, no? Però suposo que és molt important, perquè jo veig la diferència bastant evident en els dos llibres i em quedo amb temps de segona mà, tot i que l'altre també està molt bé, perquè vas veient que ella va evolucionant com a escriptora. Llavors, què deu fer? Jo suposo que el que deu fer és entrevistar i donar-li, diguem-ne, una capacitat literària que tu com a lector et sentis atret, no? Jo el que noto és que amb ella no la veus, però que tampoc acabes de veure una diferència entre les persones, és a dir, tu parles amb una persona i veus per la forma de parlar, la forma de dir, veus que són diferents, i aquí tens com una mena d'escriure que veus que ella està darrere, però a la vegada no la veus. Llavors, això és el que a mi em fa pensar que realment el Nobel o els premis que li donen se'ls mereix, perquè aconsegueix aquest equilibri entre una cosa i l'altra. Molt bé, doncs tenim, jo crec, una visió una primera visió dels tres llibres que teníem avui sobre la taula. Jo tenia una pregunta, així com hem vist hi ha preguntes específiques per a cadascun dels llibres perquè estem davant de tres llibres molt diferents, amb tres escriptors al darrere molt diferents sobre conflictes bastant diferents i també cronològicament diferents. Però tenen un element en comú que precisament és que tenen una guerra o un conflicte al darrere, un conflicte amb rerefons ideològic. Jo tenia una pregunta a llançar-vos als tres. Vaig llegir fa temps una entrevista que Joan Fuster va fer a Tisner l'any 89 que parlava de la possibilitat o no d'escriure sobre l'experiència en situacions tan dures com un conflicte armat o com un conflicte. I la resposta del Tisner deia que a les persones que han viscut un conflicte armat o un conflicte amb patiment, amb una tragèdia col·lectiva, els fa una por terrible i aleshores, per exemple, ell parla de tres grans novel·les. Parla de Le Faux, d'Henri Barbusse, Res de nou a l'oest, de Remarque, i Incerta glòria, del nostre Joan Sales.
i diu, els fa una por terrible i aleshores, per exemple, Barbús fa transferències. Les coses crucials que li diuen haver passat a ell fa que li passen a un altre. Remarque també es queda molt ambigu, però hi ha coses que si ell no hagués estat protagonista no les podria saber. Ja no dic de Joan Sales, que positivament des del començament fins al final, des del mateix títol, no fa sinó amagar el cap sota l'ala, perquè qualificar d'incerta la glòria que li pugui prevenir és amagar el cap sota l'ala. Déu-n'hi-do, l'afirmació que fa Tirner. Jo us volia dir, es pot escriure, o sigui, es pot realment escriure després d'una experiència així? I per què i què hi ha al darrere? Començo. A veure, jo sincerament penso que sí, que es pot escriure de tot i que sigui veritat o ficció, al final hi ha d'haver-hi una, o existeix una compenetració entre el que llegeix i el que escriu. És a dir, tu quan llegeixes sobre la guerra doncs sempre tens la distància de saber que en general quan és ficció no té per què ser real i si està basat en fets reals doncs això et dona una proximitat però que tu mateix et pots allunyar, no? Jo, per exemple, el llibre d'Incerta Glòria a mi em sembla magnífic i no em sembla que s'amagui en ningú moment. Jo no estic gens d'acord amb això. No ho veig per enlloc. No dic que estigui d'acord, Sí, ho he no, llançat no. com una bomba, estem parlant de guerra. Però vull dir, si tu escrius una novel·la i vols crear una trama i crees uns personatges, no crec que t'estiguis amagant, al contrari, com deia ell al principi, diguem-ne, t'estàs buscant a tu mateix i llavors ho fas servir a partir d'un canal, no? Tot i així, en aquest cas, en el cas de la Svetlana Alexievich, és diferent, perquè realment la gent que parla del que els hi ha passat amb ells, no? I això et dona una proximitat bastant avasalladora, no? O sigui, et sents una mica, ostres, com allò de estos hechos son reales, no? O és una mica aquesta sensació. Però a més, com que és un no parar, vull dir, són 600 pàgines d'un personatge i un altre, i acaba sent tan abrumador, et dona la sensació, i jo estic gairebé convençut que no ho oblidaràs mai més. O sigui, jo ara, per exemple, fa un mes que em vaig llegir El temps de segona mà, hi ha molts casos que no el recordo, avui m'ho mirava i deia, ostres, sí, se m'han quedat alguns, però la idea general, la imatge és nova i és inolvidable. Llavors, jo espero que això que han fet ells avui en dia, que ha fet ella, perdó, avui en dia que una mica el periodisme o els diaris una mica han perdut aquella força que tenien, doncs doni una nova visió al periodisme i que es converteixi una mica com el que ha passat amb això de Panamà, no? El periodisme d'investigació acabi donant una volta a que la situació canviï gràcies a coses així, que la gent realment faci una explicació molt completa dels fets i llavors tu com a lector ho visquis molt, per tant jo penso que sí que es pot escriure. No, potser cal dir en desgreuja de Tirner, que tots ho sabem, però que clar, segurament aquesta afirmació la diu ell que va estar al front de guerra i que després suposo que va intentar escriure, no? Hi ha una, ara continuem, però hi ha una frase que m'he apuntat del llibre de Lusu que ell mateix diu els diaris descriuen la guerra d'una manera, o descrivien la guerra d'una manera en la qual que per a mi era totalment desconeguda, no? I d'aquí potser la distància entre què va passar realment i com ho escrius i si realment és possible casar aquestes dues coses. Però bueno, jo ja callo, que continuo. No, jo també trobo que estic d'acord amb tu, es pot escriure de guerra i es pot escriure de moltes formes possibles, no? Llavors, en el cas de Lusu, que s'enfronta com a narrador, efectivament, perquè la seva implicació és una mica distanciada, fins al moment que us ho explicaré, però s'enfronta a una visió que és transformadora total de la guerra per ell. O sigui, ell arriba, com us deia, com a oficial de complement intervencionista i l'envien a l'altiplà damunt del Véneto, a l'altiplà de l'Asiago, llavors comença a connectar amb un món que és absolutament delirant, que és un món d'entrada ple d'alcohol. O sigui, la primera entrada que tenim a la novel·la és la tothom bevent, perquè, i a més la munta molt novel·lísticament, perquè la primera entrada que té és amb un tinent coronel que està completament trompa i li pregunta, tu no veus? I l'altre diu no. I llavors s'apunta al dietari, conegut 6 d'abril, conegut un noi sard, no veu. Perillós. Sí, que raro. I acaba el llibre quan aquest pobre tinent està completament foll dalt d'un cavall perdut buscant la seva mort. Seria la metàfora del que la guerra ha fet en ells. Per tant,
ens trobem això, doncs, des de l'alcohol fins a l'arbitrarietat absoluta de les ordres militars, fins al qüestionament de l'exèrcit italià, que l'exèrcit italià és un exèrcit desastrós, que va perdre moltíssima gent, que va actuar d'una manera molt poc professional i molt delirant. Llavors hi ha tota aquesta visió supercrítica del que és la guerra. I en un moment determinat, que és la transformació d'ell que us deia, en un moment determinat ell ha sortit de la trinxera, ha anat amb una mena de monticle que pot fer una observació molt directa davant de la trinxera enemiga i està molt a prop de la trinxera enemiga i no el veuen. Llavors, aquesta situació del privilegi que té fa que pugui controlar la vida de la trinxera dels austríacs des de amb molt poc de distància i de sobte està a punt de disparar i llavors de sobte veu que entren, prenen cafè i diu, ostres, prenen cafè, parlen. O sigui, l'enemic pren cafè, l'enemic parla, l'enemic... És una persona, no? L'enemic és una persona, llavors arriba un moment, us ho llegiré molt poquet per no allargar-me, però diu homes com nosaltres. S'adona que l'enemic, l'austríac, ja deixa de ser enemic i és austríac i passa a ser home com nosaltres. Llavors homes com nosaltres, fets de la mateixa manera que nosaltres, amb uniformes com els nostres, que en aquest moment es movien, parlaven i prenien cafè justament com fèiem nosaltres, etc. Vam decidir amb els editors canviar el títol de la novel·la, que es diu Un any a l'altiplà en la versió italiana, i li vam titular Homes com nosaltres, perquè és exactament aquest moment clau en què ell s'adona que allò és un sense sentit colossal. Després ha de continuar i ha de fer tot el que... De fet, aquests moments així d'obrir els ulls, no? I mirar una altra persona de tu a tu, també era una de les preguntes que us volia fer, no me n'he oblidat de tu. En moments com aquests, no? Hi ha un home que és el meu enemic, però està prenent cafè. Està prenent cafè i parla. I parla, i segurament... un cigarro. A més hi ha una cosa molt... S'encén un cigarro i llavors ell immediatament li venen ganes de fumar. Llavors és aquesta connexió amb aquest personatge. Amb l'element que totes les persones, siguem d'on siguem, vinguem d'on vinguem, tenim en comú, que és que són persones, no? També un altre, moltes vegades passa al llibre de la Svetlana, però una de les que també se'm va quedar gravada és els nois a l'intent de cop d'estat del 91 a l'agost, tot Moscou, molta gent de Moscou surt al carrer i el règim envia els tancs i hi ha aquest moment dels nois, que són nois joves que estan als tancs, i les àvies de Moscou els interpel·len i diuen, fill meu, em mataràs a mi? I són aquests moments, no? I en el teu cas també ho he notat alguna vegada en moments de por, de molta tensió, hi ha algú que t'amaga a casa seva i és igual, potser no sap les idees polítiques, no? Però no sé, aquests punts m'han cridat l'atenció, que és el reconeixement en l'altre d'una persona. Bueno, jo per mi, si no hi ha... O sigui, per mi el més important de la novel·la és la part humana, sense cap mena de dubtes. Hi ha conflicte, perquè el conflicte està aquí i en el cas de l'estat espanyol doncs, el tenim des de fa molts anys, però per sobre del concepte de guerra, soldat, crec que és molt prioritari el concepte ésser humà i de fet jo, més que parlar, o sigui, a mi, jo crec que sí que es pot parlar de les guerres, òbviament escriure, jo en el meu cas crec que és una mica com el cas de la Svetlana, en el sentit de que jo els moments d'acció que hi han basats en fets reals en el meu llibre estan trets d'entrevistes fetes pel meu treball anterior, que era un treball històric sobre els anys 70. I aquí vaig entrevistar molta gent que va participar en això que jo anomeno guerra de baixa intensitat. Llavors, bé, ells no han escrit la seva història, però han delegat, entre cometes, amb mi perquè l'escrivís i per suposat no només crec que es pot escriure, sinó que crec que s'ha d'escriure. Però en això que tu comentes sobre el... Bueno, jo crec que realment en el cas de la guerra civil
tot i que és cert que hi ha pel·lícules i òbviament novel·les, perquè normalment les pel·lícules surten de novel·les, no? O de històries reals, sí que parlen d'això del front de l'Ebre, el moment en què es troben els éssers humans dels dos bandos. Crec que aquí tampoc parlem d'una guerra com va ser la Primera Guerra Mundial, per exemple. O sigui, aquí va ser van dir una guerra civil, però va ser un enfrontament entre ideologies oposades i el que estava en un bàndol i el que estava en l'altre, sobretot en un primer moment, perquè després la cosa degenera, però en un primer moment era una qüestió ideològica i qui prenia partit per un o per l'altre, òbviament ho feia voluntàriament i d'una manera molt conscient. A la meva novel·la, en canvi, penso que sí que s'acaba prenent partit, però des de la humanitat. O sigui, parlo, per exemple, del primer protagonista, que és el que acaba sent avi, doncs que ell es troba en una situació natural, humana, i precisament és el pare el que li diu: nen, tu has de marxar a l'exili perquè si no aquests salvatges doncs acabaran amb tu. I l'últim protagonista, que és el del juliol del 2016, doncs jo crec que és la humanitat el que el porta a actuar com actua, i no parlarem del final de la novel·la. No. Ha anat com al començament, has començat a parlar de transició i t'he dit espera perquè tinc una pregunta que crec que val la pena reflexionar-hi bastant. Com creieu que canvia la situació? O sigui, com creieu que canvia la possibilitat o no d'escriure, o quin tipus de textos es poden escriure en funció de si hi ha hagut un tipus de comissió de la veritat o no? Perquè està clar, a l'estat espanyol no hi ha hagut, a Rússia, a l'antiga URSS, ni de broma. Clar, la Primera Guerra Mundial ens queda molt més lluny, però sí que va haver un trencament de veritats, no? Hi havia una veritat abans de la Primera Guerra Mundial, que eren els imperis, llavors es construeix un altre món i d'alguna manera canvien les veritats. O canvia la possibilitat de les vares de medir, no? Com creieu que influeix això? Amb la biografia de la Svetlana totalment, perquè s'ha hagut d'exiliar i tal, no sé. Jo només diré que els que guanyen són els que escriuen la història i que després estan anys continuant reescrivint-la, que és el que està passant ara a l'estat espanyol i especialment el que està fent la burgesia catalana, per exemple. Jo penso que en el cas de la Svetlana és molt interessant perquè amb els dos llibres acabes tocant la Segona Guerra Mundial, sobretot, i la guerra d'Afganistan, també apareix la guerra de Txetxènia, no? O la batalla de Txetxènia, el que sigui, com li vulguem anomenar. I al final tens la sensació de que el que diu ell, en aquest cas els que manen són els soviètics, els comunistes, i que fan anar la població com a ells els interessa, no? Llavors la Svetlana, que el que fa és entrar a les cases de la gent per no només veure el que els hi va passar, que això ja diu molt, sinó què en pensen, que clar, ho pot fer gràcies al canvi de règim que hi ha a partir dels anys 90, et fa adonar que no hi ha tanta diferència en coses que has vist en països capitalistes, no? Com per exemple, jo moltes vegades he pensat en el Vietnam, no? I aquella cultura que tenim tots de les pel·lícules americanes, no? Hem perdut i va sortint totes les coses que s'han fet malament, no? Però també veus que en la Segona Guerra Mundial hi ha hagut un joc de camuflar o silenciar o treure la importància a tot el que realment va passar i silenciar-ho. En aquell cas perquè volem herois i en el cas d'ara perquè hem perdut, no? Llavors al final una mica sempre es va repetint, encara que canvi el sistema, sigui comunista, sigui capitalista, al final el que té el poder fa el que sigui per mantenir-lo i per tenir la gent una mica, en aquest cas, enganyada, no? I això és el que reflexa perfectament els dos llibres. La gent està molt ofesa de com els han utilitzat. De fet, avui venia absolutament alterat perquè surt el cas d'un noi que explica que els enganyen, els posen un avió i els diuen que van a un lloc i es troben a Afganistan de cop, i la gent n'hi ha que es tornen histèrics i surten embogits contra els seus propis soldats i els maten. I clar, arriba un moment que dius, bueno, quina bogeria, no? O sigui, ja enganya els mateixos soldats perquè vagin allà, no? Tot plegat és una bogeria, i sembla una mica el que explica ell també, que arriba un moment en què
quan entren en combat, doncs tot plegat és grotesc, que arriba un moment que és Absolutament, drogues, sí. i tot plegat els acaba transformant en petits monstres, no? És molt bèstia. Esclar, en el cas del Lusso, doncs, jo penso que és un llibre sobre la Primera Guerra Mundial que esdevé un dels llibres més antibel·licistes que jo he llegit mai, perquè és un qüestionament absolut de l'absurditat, de les tècniques, de la manera de manar, del concepte de manar, del no admetre errors, de l'absurditat. És que us explicaria mils anècdotes de totes les operacions inútils que fan. Llavors és anar veient com aquell conflicte que es podia plantejar heroicament, el soldat que va lluitar per la pàtria i que surt un soldat fet pols i allò per la mort de Déu. Llavors esdevé un llibre antibel·licista completament. La gràcia és que aquest llibre a Itàlia s'ha considerat molt important i ha estat lectura obligatòria a les escoles. Per tant, sí que els italians almenys han tingut, els italians d'uns anys després han tingut la generositat de donar-li a Lusso espai i d'explicar, perquè és molt antibel·licista, però sobretot antibel·licista italià, o sigui, va contra el seu exèrcit. I ella igual, perdona, ella, en principi, tu ho deies, va tenir problemes a Bielorússia, que és el seu país, i si no he llegit malament avui, que això no m'havia donat, fins i tot un dels seus llibres va ser eliminat. Sí. Ho dic bé, això. I s'ha hagut d'exiliar durant molt de temps. Ha hagut d'estar exiliada i... Clar, tenint el Premi Nobel de Literatura suposo que és més difícil que la puguin controlar, però clar, durant molts anys ha viscut exiliada. Sí, amb el llibre del Lusso, això que dius de l'absurditat, no? de l'absurditat de les ordres o la jerarquia tan marcada de l'exèrcit que una persona et diu no, és que sense cobrir-te te n'has d'anar davant la trinxera de l'enemic i dius, però com? No, perquè ho dic jo. Però també hi ha un punt que segurament s'explica la forma d'escriure, la forma d'actuar dels personatges, que no són personatges, són persones reals, pel caràcter italià, no? És que fins i tot és tan gràfic que te'ls pots imaginar a la trinxera, perquè realment és així. I també el que deies de l'alcohol, grans moments de llibres, quan arriben les mules amb els carregaments de conyac i xocolata, i si no arriben segurament no s'ataca, perquè és que... Sí, perquè s'ataqui cal xocolata i conyac. I la barreja entre... Sí, i molt. No, però la quantitat d'això, d'ordenar, heu d'anar a tallar els filferros que protegeixen la trinxera enemiga amb unes cisalles, o és que les cisalles no tallen, és igual, es va amb cisalles, llavors jo ordeno i mando, llavors tota l'escena de les cisalles que acaben tots morts, què fan els austríacs? Disparar, però és que és igual, els continuen enviant amb les cisalles, voluntaris, i s'acaben els voluntaris, llavors 10 lires de premi, però envien a la gent a la mort amb una sang freda i amb una absurditat, no? O han arribat unes cuirasses farina, que es diuen farina, les cuirasses, que són com una mena d'elms dels homes medievals, dels guerrers medievals, i llavors van amb les cuirasses entusiasmats perquè això ens protegirà de tot. Llavors al cap de 10 minuts tots els 18 que portaven les cuirasses estan eliminats i matxacats per l'artilleria austríaca. És absurditat rere absurditat, que a més comporta mort i que comporta fracàs. Llavors com ho acaben? Doncs bevent. Bevent per poder-hi anar i els altres bevent per poder oblidar. És un desastre absolut. I podria continuar llegiu el llibre, perquè és espectacular. El nivell de burrícia d'aquests militars. Aquí els nois de Zinc també, a mi m'ha donat molt la sensació de sorpresa total amb l'exèrcit rus, perquè tu sempre tens la imatge. T'imagines que són brutals, els italians ja t'ho esperes, no? Una mica més, no? Sí. Però els russos, t'imagines un ordre i realment és el campi qui pugui. És que és horrorós, és horrorós. Sobretot perquè és una guerra que ells mateixos intenten mig camuflar, igual que els americans amb el Vietnam, en el seu propi país, i en el seu propi país està, fins i tot molts dels morts que arriben, que per això es diu els nois de zinc, perquè arriben amb taüts de zinc, no només no els poden veure, les mares els enterren sense saber si hi són, sinó que la majoria de vegades els enganyen i els diuen que han mort per causes que no són les reals, que és un tiro o una bomba, o que a vegades només són trossos, no? Parla moltes vegades de galledes de carn, vull dir, de coses molt, molt salvatges. I llavors quan els soldats parlen de la guerra és això, no? És sense cap propòsit, ja ni tan sols ideològic, perquè arriba un moment que van allà i no saben què van a fer. Sí, a mi passa. La idea dels soldats és aquesta. No ens tenen ni mataran, idea.
estem a la seva disposició i ens... La idea heroica els dura 3 dies, perquè Sí. arriben allà i el primer que fan els que ja estan allà és robar-los tot, pagar-los de pallisses cada dia, si no van a buscar l'aigua al riu, unes bestieses increïbles. I et dona la sensació de que no lliga gaire amb la idea que tu tenies, i això és una altra de les coses realment grans, no? D'aquesta dona que aconsegueix portar la veritat a tothom que la vulgui llegir. No? Ara estava pensant en això que comentàveu, perquè amb els 2 llibres estem parlant d'exèrcits que segueixen les ordres d'un poder establert. D'un estat major. Sí. En el cas de la teva novel·la, Joni, hi ha la gent que s'enrola a la guerrilla, actua autònomament, clar. Tenim consciència que estem parlant del postfranquisme, de la postguerra civil, per tant hi ha una situació que algú pot dir sí, perquè jo vull anar a la guerrilla, perquè potser no tinc altra opció, no? Però sí que potser el component ideològic i un punt d'autonomia de decisió sí que potser és una mica diferent en aquest sentit, no? Hi ha voluntarietat 100%. O sigui, aquí en aquest llibre la gent que participa en aquestes accions ho fa voluntàriament, ho fa a consciència i de fet jo diria que ho fan empesos per les circumstàncies de qui ha guanyat la guerra, que ha esclafat a tota una població, si més no el 50%, i que en número segur que és més del 50%, sense cap mena de dubtes, però clar, la diferència és aquesta, o sigui, una guerra típica, diguéssim, com s'han entès sempre les guerres d'una nació contra una altra, doncs la gent que va a que la matin sempre s'ha sentit obligada a anar per defensar uns interessos que no entenen, que no coneixen, que són interessos normalment econòmics amagats, i en aquest cas, en el cas de la Torre de la Serra, és completament una situació oposada. La gent que decideix participar ho fa voluntàriament, moltes vegades ho fa amb el suport de la família, com és el cas, i clar, jo he parlat de guerra de baixa intensitat quan parlava de la transició espanyola, perquè van haver-hi molts morts a tot l'estat, però fins i tot la història i el conflicte, com he dit, acaba el juliol del 2016, no? Vull dir, estic parlant que ara hi ha una guerra, no hi ha una guerra, ni tan sols de baixa intensitat, no, però hi ha molts suïcidis cada dia a l'estat espanyol i no són suïcidis gratuïts, són suïcidis empesos i forçats per qui té el poder econòmic, no? Llavors vol dir que hi ha un conflicte. Estàvem comentant això, no? La voluntarietat o no, la identificació amb la ideologia que teòricament defenses. Al llibre de la Svetlana sí que és veritat, no? Que hi ha molta gent que es veu com empesa per una riuada, no? És la situació i és que... Però també he llegit, sobretot membres del Politburó o membres del Partit Comunista, que fins i tot uns quants anys després, quan ells mateixos s'adonen i ho diuen, no? Que és que el meu món se m'ha esfonsat, o sigui, és que jo estava disposat o disposada a morir per una ideologia que aquesta gent, clar, és com una identificació, és com una religió, no? Això també m'ha cridat l'atenció. Sí, clar, el llibre en aquest sentit és absolutament complet perquè totes les visions apareixen, no? I aquí fins i tot podríem fer un paral·lelisme amb Espanya, no? Perquè tu agafes el 50% de la gent i et diu que els guanyadors són uns i que ho van fer perquè ho havien de fer, no? En el seu cas és molt interessant perquè l'homo sovièticus, que ella en parla, no? Ella mateixa diu que és un tipus de persona on ella mateixa s'hi pot encabir, que són el reflex d'una època i que han viscut aquesta època i que no coneixen res més, no? Llavors està molt bé també perquè quan parla de l'època de Gorbachev i del canvi que hi ha, per molta gent és un daltavall tan gran que no són capaços de superar-ho, és a dir, és anar d'un extrem a l'altre, no? I llavors ells no canvien de vida i sobreviuen com poden, però també apareixen com unes persones afectades, és a dir, que ella
passa per totes les vessants i tu també acabes entenent la persona que ha viscut allò i que fins i tot és molt peculiar i pensava moltes vegades com la majoria de gent té una educació diguem-ne de la més alta possible, enginyers, gent amb unes carreres espectaculars, gent que tota la vida s'ha passat llegint gairebé de tot, perquè parlen dels prosoviètics, però també parlen de Dostoyevsky, parlen de Tolstoi, parlen de tothom, i se'n van a la guerra pel partit soviètic i pel comunisme i pel seu país, no? Llavors els dura 3 dies una vegada la guerra, però fins que no estan allà, i els que no hi arriben a anar, tot i veure el que han creat, no poden ser d'una altra manera, no? I llavors els hi costa molt acceptar la nova situació. Per això va molt bé un llibre així, i volia comentar a partir del que deia ell, que penso que seria boníssim, abans de que se'ns morin tots, de que aquí es fes una cosa així, perquè tota aquesta veu ha de quedar escrita, i moltes vegades hi ha històries, però una cosa de fets reals explicats per persones reals, d'una forma amb un abast tan gran com aquest, seria... Jo crec que sé més ara de Rússia del que passava a casa de la meva àvia, per exemple, que no n'han parlat mai. Aquí veus que hi ha molta gent, a més ella ho fa molt bé, sobretot a temps de segona mà, molta gent que no vol parlar, que li diu amb ella, però tot això, si després no ho escriuràs, si això no ho posaràs, i pam, ella ho posa, no? Ells no s'ho creuen, no creuen que serveixi per res, i tu t'ho llegeixes i veus que sí que serveix. A mi m'encantaria saber què passava a les cuines de Barcelona als anys 50, i no en sé res. El meu avi no explicava res de la guerra, al màxim que hi havia ratolins en un cementiri que dormien, encara feia broma, però no saps res més, no? I llavors estaria molt bé que... Que també tornaríem a enllaçar amb el fet de hi ha hagut o no una comissió de la veritat, no? Hi ha hagut algú que ha dit, és que tu ets culpable, tu, o els teus pares ideològics, o sigui, clar, al final a l'estat espanyol hi ha certs partits que poden dir certes coses perquè hi ha com un oblit, no un oblit, però sí, un oblit col·lectiu forçat, perquè si no els cauria la cara de vergonya de dir certes coses, no? Hi ha un moment, perdona, hi ha un moment que m'ha agradat molt avui recuperar, que és l'Svetlana, que es parla de la seva relació, ella parla molt poc, però en algun moment parla del seu pare. Son pare era, si no ho dic malament, em sembla professor, i era un professor prosoviètic, i tota la vida és prosoviètic. I arriba un moment, quan ella torna de l'Afganistan, que li diu que el que ell ha creat són assassins, però li diu d'una forma molt ben dita, ho dic molt fort. I el pare es posa a plorar, és a dir, que realment necessita que la seva filla li digui per veure que realment tot aquell honor, aquella glòria de ser rus i de ser soviètic i de tenir la veritat absoluta no és veritat, i no ha servit més que per crear uns petits monstres, no? que maten a qui sigui per una idea falsa. I és un moment bastant impactant i bastant bo. Han sortit moltíssimes coses, segurament podríem estar hores i hores parlant, però sí que hi ha alguns elements que crec que es poden extraure de l'última aportació teva i que crec que les podem extraure de cadascun dels 3 llibres. Un és quina és la salvació possible, perquè com tu dius hi havia gent molt culta, o sigui, a les cuines de la Unió Soviètica es parlava dels grans escriptors russos, tothom se'ls havia llegit, la República, que era el règim previ al franquisme, segurament no arribava la cultura a tota la població, però hi havia un estrat de la població que es va educar i que va arribar a uns nivells importants de cultura, i en el cas de l'Usu estan a la trinxera, acaben de matar no sé qui i estan parlant de la Ilíada, de l'Odissea, i la cultura no és capaç de salvar-nos, no? O sigui, continuem esbudellant el veí i parlant de... Jo crec que sí, no sé si hi ha cap salvació o cap solució. No sé, la història és repetitiva, no? Arriba un moment en què te n'adones, si fas una mica de lectura de la història, que oblidem així que podem i tornem a ser una altra vegada. Ara, tot i així, l'Svetlana hi ha moltes vegades que parla de com ella s'ha alliberat del que significa ser soviètic i el que significa deixar-se portar pel riu, no? I jo crec que ella ho parla des de la seva experiència, i la seva experiència no és altra que escoltar la gent
I llavors, si tu llegeixes els llibres, també te'ls estàs escoltant. I per tant, com a mínim t'alliberes personalment. Ella només parla d'alliberació personal, que al final és la que pots tenir si saps tota la veritat, no? I ja et dic, també dona veu a prosoviètics, però tu, evidentment, suposo que ella és més antisoviètica, se li veu bastant, també, no? Però no diu massa, llavors et fas una idea i a partir d'aquí tu no deixaries el teu propi ésser caure en això, no? I penso que potser aquesta seria l'única cosa. No sé. No, en el cas de l'Ursus, clar, és molt diferent el llibre perquè és la història d'una experiència. Ara el refugi personal en la literatura, que és l'única cosa... que no se sent. No, l'única cosa... El refugi en la literatura, que apareix un parell de vegades, alguna de les quals molt bonica, perquè estan recordant la Ilíada amb un company seu d'universitat i fan broma. Si Héctor sortia amb conyac o no, i diu, només bevien vi la Ilíada, perquè estan obsedits amb el problema de l'alcohol, llavors disparen i li maten el company, que és un moment dels brutals. Però el refugi és un refugi molt personal d'ell, que és l'únic que llegeix, que agafa llibres de les cases que troben abandonades, i llavors agafa Baudelaire i Ariosto, i quan pot està en Can Baudelaire i Ariosto per oblidar allò. Però a les 7 de la tarda toca muntar els cilindres que han d'explotar i per tant és un refugi puntual. Llavors hi ha l'amistat, que l'altre gran refugi és l'amistat. Llavors que sempre són relacions molt intenses i aquí es crea amb la Bellini i la nòvia que comparteixen. I la nòvia que comparteixen, sí. Tu com ho veus? Bueno, Els guerrillers actuaven, com has dit, per ideologia i creus que quin rol hi jugava la cultura o a nivell cultural? Bueno, en el cas de la postguerra, diguéssim, una de les raons que produeixen la guerra civil és el fet de que el poble està autoformant-se a si mateix, està creant tota una xarxa d'escoles, biblioteques, ateneus, tot al voltant del racionalisme, que era oposat, completament oposat al que s'havia utilitzat fins a aquell moment des del poder, que era la creença divina, no? Jo crec que la cultura és un refugi, per mi ho és, però sempre, per desgràcia, sempre hi ha hagut els poders econòmics que en el segle XX han estat per sobre de tota cultura. Però penso que precisament si s'escriuen aquests llibres és perquè és potser l'últim refugi que queda. Jo tinc una pregunta que potser la trenca una mica amb el fil que havíem anat una mica construint, però és que no voldria que s'acabés sense fer-la. Quin és el rol de les dones en els conflictes i en la manera com s'escriu sobre els conflictes? Tenim 3 conflictes diferents, tenim una dona al darrere d'un llibre, clarament, i... Bueno, jo puc parlar bastant d'això perquè... Sí, jo t'ho liquido un moment. Cap. O sigui, és la mare i és la nòvia. I tenen el paper completament secundari de ser referents amb els quals pensen. Però a la Primera Guerra Mundial no hi ha ni una dona en aquest front. Clar, és això el que comentava també una mica abans, que el fet d'ubicar un llibre, no en aquest cas una novel·la, sinó un llibre, a la trinxera, qui deixem al marge, no? Perquè és això, a la Primera Guerra Mundial no hi havia cap dona al front. Al front, no, evidentment. Eren als havia hospitals, moltíssimes... havien començat a conduir les ambulàncies, havien començat a conduir... I no hi ha novel·la... Als llibres d'història es parla de la batalla, es parla del general, no es parla de... No, però el cine sí que l'ha introduït molt la figura femenina. El cine més actualment, clar. Però aquí les dones n'hi ha 2 i estan a casa seva patint per ells. Perquè clar, allà no hi ha ni una dona. La dona la tens tu. Sí. És probable que la primera guerra en la qual participen les dones de manera activa és la Guerra Civil Espanyola, que hi ha dones que voluntàriament se'n van al front. De manera activa en el sentit d'actuar en el conflicte agafant les armes, però a tots els conflictes les dones han jugat, des del meu punt de vista, un paper important de rereguarda,
algú havia de cuidar, de tindre cura de les ciutats, dels pobles, perquè abans els fronts estaven fora de la guerra urbana, és relativament recent. I no tenim imaginari, els llibres d'història és això, no? Bueno, doncs aquí tot el que vulguis, Sí, aquí les dones tenen un pes específic. De fet, el que més, amb els dos llibres, el que més parlen són dones, tot i que també parlen homes, i normalment són o mares de soldats, que en els nois de Zinc són sobretot mares de soldats, i aquí hi ha tot tipus de dones, no? Però apareix la dona amb una força que jo no havia vist mai i et dona tota una perspectiva bastant nova, no? Des de dins de casa, la visió que tenen del que passa a fora. Llavors, aquí també surt alguna soldat, i aquí també apareix alguna, però en cap cas, diguem-ne, penso que fins i tot aquí que hi ha moments de guerra i de sang i fetge explicats per persones que els hi han passat, jo crec que per ella no és el més important com les repercussions de tot el que això reporta, no? I llavors les dones en aquest sentit et donen una visió, penso jo, molt intensa, et transmeten una ànima diferent a qualsevol conflicte i entres de cap. No sé, a mi em dona la sensació que aconsegueixes molt veure el patiment, ja no tan sols del que està en un cantó, sinó el que està a l'altre, no? I ho fa molt bé, la veritat és que et dona una perspectiva molt nova, que és el que deies tu, no la tens molt present a la literatura, no? I aquí és fantàstic. A la vegada també haig de dir que surten dones de tot tipus, vull dir, fins i tot me'n recordo molt que fa trencaments molt bèsties, llavors t'està parlant de dones que han patit coses molt bèsties, que els seus fills se'ls han mort i drames d'aquells que tenen el cor trencat. Llavors, pam, et parla d'una noia que en l'any 2000 se la troba en un tren perquè anava a visitar a no sé qui i ella li explica com ella vol trencar amb la vida soviètica i ella el que vol és triomfar, no? I llavors la vida que porta, i llavors veus el gran canvi allà, però tornes a veure una dona, no? I també està molt bé, acaba sortint tot tipus de dones. A la Torre de la Serra també les trobem formant part dels escamots d'actuació. Sí, en els anys 70 sí que van haver-hi dones que estaven agafant les armes voluntàriament per a aquests fets. I abans, durant la postguerra, en tot el tema de maquis i la guerrilla de muntanya, diguéssim, eren una part importantíssima de la transmissió de les notícies, de l'acolliment d'amagat dels guerrillers. Sense les dones mantenir aquesta lluita durant al voltant de 20 anys com es va mantenir hauria estat completament impossible, i menys amb la repressió brutal que va exercir la dictadura. No sé com anem, podem... Hauríem d'anar acabant. Última pregunta. Jo tenia una pregunta que potser, clar, és que hem anat tocant, encara que sigui a pinzellades, temes com molt transcendents, no? I potser l'última pregunta no és tan transcendent, però sí que a les tres sempre, qualsevol novel·la que llegeixo de fets històrics amb molta transcendència m'impacta, que és la convivència entre estar vivint un fet històric que potser no és conscient més tard o potser en aquell mateix moment, d'això d'una caiguda, va caure la república, va caure el règim soviètic, es van desfer els imperis a Europa, però alhora hi ha gent que la seva preocupació en aquell moment és que he de fer una truita, o és que m'he de comprar una samarreta, o és que el meu fill té polls, no? Com aquesta barreja que literàriament té molt d'impacte, no? Com, no sé, us suscita també el mateix xoc? Clar, la quotidianitat en els conflictes és entranyable, perquè és el que humanitza el personatge i el que te'l fa pròxim. I llavors les preocupacions són la supervivència, evidentment, i el passar-t'ho el menys malament possible, i per tant les relacions humanes, que en el meu cas hi ha molt poca possibilitat de fer truita, perquè tenen el ranxo i no tenen... però els moments de quotidianitat feliç es viuen amb una intensitat brutal perquè és el que importa. Llavors l'endemà vas allò que és un desastre, que no vols ni sentir parlar,
Llavors és aprofitar, hi ha un moment, hi ha 15 dies de treva, estan 15 dies, i llavors hi ha un soldat que s'enamora d'una noia, i l'Usu ho explica d'una manera magistral, és el moment de felicitat d'aquell home que ha pogut desconnectar i festejar amb la noia, que és una noia del poble, però és imprescindible i fa entranyables els personatges molt. Però per mi és la part important, o sigui, jo sense el concepte d'humanitat no tindria cap sentit, i el que expliques tu em ve al cap un trosset de la novel·la, que és el moment en què una guerrillera li diu al seu company que està embarassada i fan una xocolata desfeta i és el mateix moment, no? Jo per mi, més que realment, si penso en la Torre de la Serra, més que parlar de guerra, encara que pugui parlar de guerra a baixa intensitat, per mi l'important és la resistència de l'ésser humà davant de l'adversitat i davant de la injustícia, que òbviament la injustícia sempre és adversitat. I si l'ésser humà no és capaç de passar per sobre fins i tot d'això per ser, doncs no hi ha cap interès. És potser centrar-nos en la quotidianitat o fer la truita malgrat que estan caient bombes, potser és un refugi, no, també. En el llibre de la Svetlana hi ha un moment que una de les persones que entrevista li diu: és que tot això us interessa als escriptors, la gent normal està preocupada per enamorar-se, per casar-se, per divorciar-se o per tindre fills, no? És això, és la vida. Jo crec que ella, que aquí també és una de les coses que se li ha d'agrair, ella ho té molt en compte, això, és a dir, en ningú moment, i de fet també em van donar a la conferència que va fer quan va guanyar el Nobel, ella parla molt d'això, no? De que els grans moments històrics són els que surten en els llibres i tenen la seva importància. De fet, en el llibre es parla bastant de la sortida dels tancs. Que les iaies els portaven carmanyoles a menjar-los, sí, no? Però en el mateix moment que t'estan explicant això, tu mateix tens la sensació d'una cosa com molt natural, no? Una manifestació que té unes repercussions brutals en totes les seves vides, no? Però a la vegada t'explica molt les vides normals, o intenta fer-ho amb una normalitat que a la vegada és bastant paradoxal amb les coses bèsties que els hi passen, no? Com les transforma com a persones. I penso que això és un altre dels grans quers d'aquest llibre, que aconsegueix donar la doble visió, i a la vegada és peculiar perquè moltes d'aquestes persones t'estan explicant coses que tu estàs veient que són molt dures, però a la vegada no poden deixar de defensar que aquella era la seva vida i que era una vida que no estava malament, que només tenien unes sabates per 10 anys, però que no havien de passar les coses que estan passant ara amb el capitalisme salvatge. Llavors tu mateix estàs veient que estan molt perduts, no? I realment tot plegat és difícil d'empassar-ho, i això ho fa molt bé també. Sí. Ara m'has fet pensar també en un altre dels temes que, clar, anem ja una mica malament de temps, però que és, ho hem parlat una mica parlant de la teva novel·la sobretot, de quina és la llibertat individual i quina és la llibertat col·lectiva, o de quina manera pots, malgrat que, ostres, m'estan cridant a files perquè estan atacant el meu país, estan atacant la meva ideologia, però és que jo deserto perquè jo el que vull fer i tinc tot el dret és, no sé, anar-me'n a explorar al Tíbet o casar-me, i això en els 3 llibres també, no? És la constant lluita entre la persona i el col·lectiu, i on comença i on acaba el compromís, i també el compromís amb els teus éssers estimats, perquè a vegades tindre compromís amb el col·lectiu més ampli, que pot ser un partit o pot ser un país, fa que trenquis amb el compromís amb la teva família més directa. No sé. El Mayol ha dit una cosa que ha parlat de la gent normal. Jo realment penso que tots els protagonistes de la meva novel·la és gent absolutament normal. O sigui, el que passa és que hi ha moments en què te n'oblides de la teva humanitat, i per exemple en el cas de la novel·la doncs el protagonista acaba adonant-se d'aquest error que ha comès amb la gent més propera, precisament, i està tan ple d'humanitat que és capaç de rectificar, diguéssim, no? Té un final molt feliç, la novel·la. Sí. No, en el cas de l'Usu la deserció és
penada amb la mort, per tant és impossible, és implantejable. Però el que sí que hi ha és que dona veu a la reflexió política que fan els tinents, sobretot els oficials bueno, és igual, que tenen posicions molt diverses en relació a la guerra i en relació a l'obeïment, al donar ordres, amb quina relació tens amb els nois que tens a sota. Llavors aquest és el camí obert. La deserció és molt complicada, però hi ha és... una mini deserció d'aquell noi que s'inventa que parla alemany, que Sí, no en la parla, minideserció un italià dient que parla alemany sense... I tots estan disparant, però com uns animals. Però alhora és molt italià també. Sí, però se liquiden. Nosaltres no sé si se'ns ocorriria No, hi ha un noi que vol desertar des del primer moment. Sí. I llavors se'l troben, el fan presoner, i llavors es pensa que són austríacs i es troba que són ells, perquè ni us explico el lío de posicions que no saben mai qui tenen al davant, que això també és una altra constant. Llavors el detenen ells mateixos, el castiguen, al cap d'un temps se'l tornen a trobar perquè ha fet no sé què, s'ha fet passar per Alemanya i no sabia alemany, i finalment deserta a la desesperada. Comença a córrer d'una trinxera a l'altra en un moment d'hivern que tot és neu. Llavors l'escena és brutal perquè ell va avançant i tots els italians van disparant contra ell i no hi ha manera, no hi ha manera, i finalment arriba i el maten, el maten quan està tocant a l'altra trinxera. Però llavors el drama, aneu a buscar el cadàver perquè el cadàver s'ha de retirar perquè és un deshonor absolut. Llavors la deserció és... Sí, el tret per l'esquena, no? Quan els soldats morien amb un tret a l'esquena era... No, i els càstigs són brutals, que per qualsevol qüestionament o per qualsevol... allò, fusellem-ne a 20, que vol dir agafar-ne 6 i llavors no volen afusellar, llavors les discussions està sempre en qüestió l'autoritat dràstica i terrible de la jerarquia. I a la Unió Soviètica no hi ha opció, opció zero. El que sí que veus és molta gent que està a favor de seguir el moviment ideològic i que ho fan d'acord, no? I després se n'adonen, en la majoria de casos, que ha estat un error i que els han enganyat, en tots els casos. No surten masses de la Segona Guerra Mundial, perquè suposo que una mica es dediquen són herois, no cal tocar el tema i ells mateixos arriben al pacte. Però a mi se'm va quedar bastant gravat un cas que jo no coneixia, que és la guerra contra Finlàndia. La guerra contra Finlàndia, que és anterior a la Segona Guerra Mundial, que és l'únic cas que hi ha abans de la Segona Guerra Mundial, apareix el cas d'un soldat que l'enduen a Sibèria perquè es rendeixen davant dels finlandesos, perquè els tenen rodejats. A un llac, no? Si no recordo malament. Sí, a un llac. Perquè està l'aigua glaçada. La seva dona, la filla, explica la seva història, la filla de quan torna, i dius, mare de Déu, aquest home ha anat a lluitar a favor de la revolució. A quin punt havien arribat de dir, és que no pots ni rendir-te, abans la mort... Sí, és que a més, si no recordo malament, potser ni s'arriba a rendir, senzillament que està en un llac d'aigua glaçada i els enemics són allà. No poden fer altra cosa o morir. L'agafen o... Sí. I els envien tots a Sibèria, no? I llavors tot el tema de Sibèria també surt molt i és bestial. Clar, a l'estrès també hi ha el baixíssim preu de la vida en general, de la vida humana. És com... no té cap mena de valor. Això és espantós, sí, cap. I fins i tot també a la teva potser no surt tant, però els altres dos, el suïcidi també està a l'ordre del dia, com a fugida o com dins de la mateixa voràgine de... és igual. Sí, amb els russos de fet no es parla en ningú moment de fuga, però de suïcidi sí que n'apareix bastant. O de gent que es fa algun tall per no... o fins que es pega un tiro per poder anar a l'hospital, no? Però, deserció zero. Perquè, clar, sí, aquí és deserció zero i el que sí que hi ha és això, el que us deia al començament, l'embrutiment a través de l'alcohol molt intens i l'acabar amb follia. O sigui, hi ha molts casos de soldats i de generals que acaben folls completament. Jo després també he vist, abans m'he deixat amb el tema de les dones, el tema de com la dona no només no té opció, sinó que una vegada estan a la guerra, a Afganistan per exemple, tampoc tenen cap opció de no ser utilitzada sexualment, que és una altra cosa que també et sorprèn molt, però les que volen viure més o menys bé han de passar, diguem-ne, pel llit del que li vingui de gust una mica. No és exactament així, ja ho llegireu, però també sorprèn una mica, no? Que el descontrol és tal que és com si fos l'única manera de no ser rus és a la guerra. O sigui,
bueno, és una cosa, ho venen tot, fan tot el que els hi dona la gana, llavors barrejat amb drogues i alcohol, doncs es converteix allò en una mena de voràgine, diguem-ne, apocalíptica, no? Un apocalipsis now, per dir-ho d'una manera. Sempre s'ha dit, no, que la violació és una altra de les armes de guerra més potents, perquè és el mal contra aquella dona, aquella persona, la seva família, pel temes d'honor, bla, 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 i si queda embarassada, té l'enemic. Estem parlant en termes de la ideologia recalcitrant i masclista, però té l'enemic dins del seu ventre, no? O sigui, doncs, no sé, estaríem parlant moltes més hores, perquè ara se m'estava ocorrent també l'impacte del fet que s'acaba realment un ordre establert, no? Però no sé, ja anem fatal, no? Ara. Sí, algú té alguna pregunta? Això ho hem fet molt bé. Sí, no ho hem deixat tot molt aclarit. Sí. Doncs, no sé, moltíssimes gràcies. Jo la veritat és que he gaudit moltíssim preparant les lectures i o sigui que, no sé, us recomano moltíssim. El micro. Ai, sí. Doncs he escrit una novel·la que es diu On vas, Irina, que ara s'està traduint al castellà, i és la història d'una noia que s'escapa d'Ucraïna amb el seu bebè i mentrestant va fent evocacions al passat. Fa 2 anys que la vaig editar. I en aquestes evocacions al passat hi surten les veus que a mi em van frapar en aquell temps del que explica de veus de Txernòbil, l'Esbertiana. I bueno, considero que aquest tipus de novel·les fan que la gent que han nascut en la zona irradiada sàpiguen què va passar aquell dia i ho transmetin. Això que per vosaltres dèieu és de veu en veu o és genètic? Jo crec que és una miqueta de tot, perquè cada vegada que es canvia en una guerra un paisatge i es canvia a més una zona, doncs tot canvia, no? I només aplaudir-te que ho has estat explicant com jo ho vaig entendre fa 2 anys i en un moment donat es troben en la novel·la amb l'Esbertiana i fan que sigui un dels personatges que encara donguin veu. I vull dir, em vaig estar molt contenta quan li van donar el Premi Nobel. Gràcies. Jo voldria dir que una de les coses que a mi em vindria molt de gust és un llibre d'ella explicant les seves experiències, perquè el poc que escriu, trobo, o sigui, el poc que és personal ho fa molt bé i tens ganes, no sé si tot passa, de saber com ho ha fet, no? Sí. La seva pròpia història de... Doncs jo és el que vaig voler fer, o sigui, faig evocacions al passat mentre que es va escapant amb el bebè dins d'una motxilla, que s'escapa després de fer-ne una grossa. Tenen molta mania a les autoritats i a la corrupció, la gent que han vingut d'aquest ambient, i que en realitat ara també hi ha moltíssim d'alcoholisme, de droga, i a més en la zona que és permesa, que s'ha regalat perquè s'hi pot viure, però s'ha regalat perquè no quedi buida, doncs a més és un lloc d'acollida de la gent que no els volen en Europa. És un lloc de la gent que han passat de les guerres i tot plegat, o sigui que és una convivència completament estranya. I aquests nens ens venen cada estiu aquí acollits i o sigui va fent evocacions a com ha viscut a Catalunya, a com ha viscut un altre en el País Basc i van explicant i ella va corrent, escapant-se, vivint el dia a dia, però al mateix temps amb la idea aquesta de no deixar que mai es deixi de saber què va passar un dia a Txernòbil i que vol salvar la llavor que porta a dintre, encara que molta gent li digui que ha d'avortar, que havia d'haver avortat, que era possible que sortís un nen amb defectes, coses d'aquest estil. No em vull allargar més perquè tots teniu tard, no? I d'això, però gràcies. Jo, amb el tema aquest que dius del canvi, jo també tinc molt la sensació de que, clar, tu vas veient
ella no ho posa tot en ordre cronològic, sinó que va saltant, però vas tenir la sensació de que d'alguna manera sí que l'ordre el té molt clar ella i que una història que t'explica més endavant ve d'una altra, no? Llavors és bastant frapant en una altra situació, per exemple, veure com una família, que a mi també se'm va quedar molt gravada la història d'una mare i una filla, com es veuen, just després de la caiguda del comunisme, com es veuen maltractats per les màfies russes que es dediquen a especular amb els seus pisos, no? I dius, però bueno, aquesta gent no pot deixar de patir, vull dir, realment pot ser pitjor, no estaven millor abans que ara, i ella tampoc no, ella et posa interrogants perquè els canvis, diguem-ne, també creen una genètica russa, no? Que més d'una vegada surt reflectida bueno, som guerrers, no? I llavors que podíem haver fet una Rússia després del comunisme d'una manera i l'hem fet una Rússia forta on continua havent-hi coses molt fosques, no? I, hòstia, tens una sensació que dius, pobra gent també, no? No, és que les guerres i les coses que passen així fortes, vull dir, fan pensar, en realitat a la zona aquesta la gent no serà mai més el que era, això és veritat, encara que vulguin agafar-se amb les seves idees polítiques i encara que vulguin estimar la seva llengua, no poden. El que deia ell també, aquí tampoc no serem mai els mateixos que érem, que no vol dir que sigui millor ni pitjor, però tot canvia i aquí hi ha moltes coses que tampoc no s'han arreglat i llavors això ve d'aquella època i d'aquell moment, d'aquella situació, i de qui va guanyar i qui no, etc. Vull dir que... És que també això també ens vincula una mica, moltes vegades jo he sentit que la Svetlana diu que als russos els agrada Putin, o sigui, els agrada, necessiten un... És que Rússia i l'estat espanyol fins a la guerra civil, d'alguna manera, estic parlant molt a grosso modo, però havien passat de l'edat mitjana a nivell de repartiment de les terres en el cas de Rússia a una revolució comunista sense passar per una revolució industrial, i en l'estat espanyol moltes zones també no ha hagut una revolució industrial en moltes zones de l'estat espanyol. Però si tu agafes els números, em sembla que era avui a la ràdio que sentia que hi ha 300 casos de corrupció al PP i si hi ha eleccions d'aquí una setmana tornarà a guanyar. Vull dir, a veure... Putin. La figura del cacic adaptada a l'entorn... Hi ha una forma de veure la vida i llavors si hi hagués algú que escrivís de les diverses formes de veure la vida tindríem un llibre així. I les esperances del poble que sempre queden per terra, perquè en realitat passa l'explosió de Txernòbil i al cap de 2 anys els donen la independència a Ucraïna. O sigui, és molt casual, no saben què fer-ne de totes aquelles terres, no saben com arreglar tot allò, i la gent confia que s'arreglarà i en realitat estan pagant el gas més car que no pas el gas que passa pel seu país el paguen a Alemanya. Vull dir, tot el mur de Berlín el tenim completament en altres països i no ens en volem donar compte i estem encara en el malic de guerres que fa molts anys que van passar. Hi ha alguna pregunta més? No? Doncs ja està, moltíssimes gràcies als tres. I això, us recomano moltíssim llegir aquests 3 llibres i 2 o 3 vegades ho has dit, caldria un llibre així fet aquí, doncs... Ànims. No.